A continuació anem a veure què és un DTD, per què serveix i com en podem crear un. Els DTDs ens permeten definir unes regles que ha de complir un XML. I per què volem indicar les regles que ha de complir un XML? Bé, suposem que nosaltres volem estructurar la informació sobre diferents consoles i els seus jocs. En el moment que volem desenvolupar un programa capaç de llegir aquesta informació, hem d'estar segurs que tots els documents XML que continguin aquesta informació seguiran la mateixa estructura. Com puc indicar jo les regles que el meu programa pot acceptar per llegir aquest XML? És a dir, les regles que ha de seguir un XML perquè el meu programa el pugui llegir? Doncs aquestes regles s'indiquen amb el DTD. Anem a crear llavors un DTD a partir d'aquest XML, és a dir, un DTD en el qual indiquem les regles que seguirà aquest XML. Hem de crear un nou DTD, simplement un arxiu amb extensió DTD. El primer que hem de fer quan vulguem comprovar si un XML compleix un DTD és vincular l'XML amb el DTD. Per vincular-lo hi ha diferents mètodes. En aquest cas estem fent una vinculació interna amb un DTD dintre del meu propi sistema, i aquesta vinculació es fa amb el doctype system, i aquí indicarem primer el nom del node arrel, en aquest cas és consoles, i després indicarem el nom del DTD, exemple dtd.dtd. Molt bé, ja tenim feta la vinculació i ha començat a mostrar-se errors. El primer error és perquè evidentment ens està dient que aquest XML no segueix les regles d'aquest DTD. El primer punt que no segueix és consoles. No existeix en el meu DTD, no hi ha cap regla que indiqui que ha d'haver-hi un tag consoles. Així que anem a definir aquesta regla. Per definir una regla que ens indiqui que ha d'haver-hi un tag, definirem un element. Indicarem que el meu XML, qualsevol XML que validi aquest DTD, haurà de tenir inicialment un element, com a element s'està referint a un tag, que es digui consoles, i a continuació entre parèntesis indicarem què és el que conté. Què conté consoles? Consoles conté un altre element, l'element consola. L'element consoles conté consola. Ara bé, si nosaltres no indiquem res més, estem indicant que només pot contenir una consola. És a dir, si nosaltres deixem d'aquesta forma, veureu que ja no ens dona error. Està complint aquesta regla perfectament. Consoles té una única consola. Per tant, la definició del tag consoles està correcta. Però nosaltres volem indicar que pugui tenir més d'un. Això ho indicarem amb l'asterisc. Veurem que hi ha diferents modificadors de cardinalitat. Un d'ells és l'asterisc. L'asterisc m'indica entre 0 o infinits. Pot haver entre 0 o infinites consoles. De forma que ara, tot i que tingui dues consoles, ja no em surt cap error. Si no tinguéssim cap consola, tampoc ens sortiria cap error. El següent punt que hem de definir és el següent element. A continuació anem a definir l'element consola. Així que escrivim element consola i a continuació indicarem els elements que contingui o el contingut que tingui. Quins elements conté consola? Nom, any i jocs. Doncs conté nom, any i jocs. Gravem i veurem que ja no ens surt error en consola. El següent element que hem de definir, l'atribut generació. Com definim un atribut? Doncs amb att list.
Amb ATTList indiquem primer el nom d'aquell element que contingui l'atribut. L'atribut generació forma part de l'element consola, així que primer tot el nom de l'element, console, després el nom de l'atribut. L'atribut es diu generació. A continuació indiquem el valor que contingui. Què té generació? Generació té un 2. Si vull indicar que pugui contenir qualsevol valor, li puc indicar un cdata. Cdata estarem indicant que pot tenir qualsevol valor. Si volem indicar una sèrie de valors fixes en un atribut, la sèrie de valors fixes en un atribut s'indiquen entre un parèntesis escrivint els diferents valors separats per un OR. Per exemple, en generació li vaig indicar que vull que tingui o un 1, o bé un 2, o bé un 3, un 4, un 5, 6, per exemple. I a continuació indicaré si és obligatori o no l'atribut. Amb required estic indicant que aquest atribut és obligatori. Perfecte. Següent element que tinc que definir és el nom. Definim l'element, nom de l'element, nom. Què ha de tenir aquest element nom? Només té text. Per indicar que un element tingui només text, li fico entre parèntesis el $pcdata. Fixeu-vos que a diferència de consoles o consola que contenia altres elements, aquest element només té text, així que té pcdata. Quin altre element només té text? Any. Anem a definir el següent element. Element any, que només té pcdata també. El següent element que tinc que definir és jocs. El següent element és jocs, i jocs no conté text, conté altres elements. Quins elements té jocs? Només té com a fi joc. Aquí dins només hem d'indicar el fi. Doncs conté joc. Ara bé, joc es repeteix, igual que ens passava en consola. És obligatori que tingui com a mínim un joc o no? Pot tenir 0 jocs. Si com a mínim ha de tenir un joc, una consola, jo li puc indicar que com a mínim una consola tingui un joc amb el més. Més estic indicant mínim un joc, màxim infinits jocs. Asterisc, 0 infinits, més d'1 a infinit. Així que hem definit el joc. A continuació anem a definir el joc. Hem definit jocs, anem a definir joc. Element, joc. Què conté joc? Un joc té títol i té gènere. Si vull indicar que el títol sigui opcional, però no tindria sentit, no? Un joc com a mínim ha de tenir un títol, i gènere li puc indicar amb un més que pot tenir entre un o molts gèneres. Molt bé, ara ens queda per definir el títol, així que definim element títol, que títol que té un text. Anem a definir l'atribut publicat. Per definir atribut, recordeu, primer el nom de l'element. El nom de l'element és títol. Després el nom de l'atribut. El nom de l'atribut és publicat. A continuació, allò que conté. En l'exemple anterior havíem ficat una sèrie de valors fixes, però si vull indicar qualsevol text, per indicar que puc acceptar aquí dins qualsevol text, li ficarem un cdata. En DTDs no puc indicar jo el tipus de text, no puc indicar només números, o només lletres, o només hexadecimals, d'acord? Amb DTD no ho accepta, només accepta text. A continuació sí que puc indicar-li, per exemple, que vull que sigui opcional. Doncs, bueno, l'atribut publicat pot ser opcional. Perfecte. No ens equivoquem, que aquí m'he equivocat. En el cas d'un atribut no conté parèntesis. El cdata és tal qual, cdata.
En el cas d'un element sí que conté parèntesis al pcdata, però en cas de l'atribut no té parèntesis al cdata. Per últim ens queda el gènere. Gènere. I ja ho tindrem, ja hem definit el nostre DTD del nostre XML. Si, per exemple, borrem aquest publicat, veurem que no ens dona error. Aquest XML continua sent vàlid encara que un títol no tingui atribut publicat. Per què? Perquè la nostra regla indica que l'atribut publicat és opcional. Implied ens indica opcional. Molt bé.